Des de primera hora del matí, Sandra Zaragoza ja exerceix com a alcaldessa de Camarles i es lliga Llos, la primera dona en ocupar el càrrec en aquest municipi de Baix Ebre. Dimarts al vespre va prendre possessió després de la dimissió de l'anterior alcalde, el socialista Ramon Brull. El PSC i Convergència governen en coalició i van acordar rellevar-se a l'alcaldia a meitat mandat. Zaragoza ha remarcat la bona sintonia entre els regidors del govern i per això diu que seguirà el mateix camí que el seu antecessor. Nosaltres sempre vam dir que obres faraòniques no en faríem, no faríem grans inversions, donàvem prioritat, primer que tot, a ficar al dia les infraestructures i els serveis que teníem actualment, moltes infraestructures en desús, i a nivell de projectes, pues bé, simplement continuar en aquesta línia. Volem crear també, com he dit abans, la regidoria de participació ciutadana, perquè per a nosaltres és molt important també poder sentir, poder escoltar la veu dels camarlencs, dels camarlenques, dels lligallencs, de la gent del poble. La valoració que en podem fer d'aquests dos anys, jo diria que és una valoració que a nivell de grup ha sigut magnífica. Tenim un equip de govern que ens han sabut entendre, coordinar les nostres feines, els nostres treballs i en diàleg, en comprensió. L'alcalde sortint ara exercirà com a regidor de Fires i Festes i de Serveis i també serà conseller al Consell Comarcal del Baix Ebre. Des d'Esquerra Republicana, únic partit a l'oposició, han retret a Brull haver mantingut amb ells una pèssima relació.